Sí, sí. Ja? Bé, doncs, si us sembla ja com... A veure... Funciona? Funciona, oi que sí? Doncs, si us sembla, ja comencem. En primer lloc, benvinguts, benvingudes a aquesta Oficina Antifrau de Catalunya. Moltes gràcies per assistir a aquesta presentació. El meu nom soc Olinda Ania, soc la directora adjunta de l'Oficina Antifrau de Catalunya i m'acompanya en aquesta roda de premsa la Laia Espín, que és la cap de comunicació, i que substitueix en aquesta ocasió a la Lourdes Farramon, que és la cap de l'àrea de Relacions Institucionals i responsable del projecte del baròmetre. La Lourdes, malauradament, no ens pot acompanyar avui a causa d'una grip. Esperem que es recuperi molt aviat i que torni amb nosaltres ja. Aquest baròmetre sobre la corrupció de Catalunya, percepcions i actituds ciutadanes forma part d'una bateria iniciada el 2010 que pretén millorar el disseny de les polítiques públiques en aquest àmbit, especialment des de la prevenció. Avanço en aquesta primera part, molt breument, alguns dels resultats més destacats. Concretament, en destacaré 5. En primer lloc, destaquem que continua l'alta percepció de corrupció entre els catalans i les catalanes. Enguany, un 82% de les persones consideren que hi ha molta o bastanta corrupció. Tot i que la diferència respecte al 2022 no és estadísticament rellevant, ens situem en valors del 2014. En aquest sentit, si mirem el conjunt d'onades, s'observa que entre el període del 2016 a 2020 es va registrar un descens en la corba de la percepció i actualment estem en un valor àlgid, aquest 82%, com el 2014. El moment més baix de percepció de la corrupció va ser el 2020, amb un 67%. En segon lloc, segons dades del CEO, la corrupció no apareix el 2024 de manera explícita entre els principals problemes de la ciutadania de Catalunya, quan es pregunta així de manera oberta. És cert que quan es pregunta directament, un alt percentatge la considera un problema molt greu, com ja hem dit, el 82%. Segons el CEO, el 2024 la primera preocupació és l'accés a l'habitatge, però la insatisfacció política ocupa un segon lloc, seguida de la inseguretat ciutadana i la sanitat. I també aquest descrèdit de la política és molt indicatiu i també afecta molt a tota aquesta percepció de la corrupció. Aquestes dades del CEO són similars a les del CIS. D'altra banda, també hi ha aquestes dades perquè la majoria de ciutadans, com després veurem, creuen que les relacions promíscues entre l'esfera política i la privada són freqüents. També hem de tenir present que la noció ciutadana de corrupció abasta tant les influències indegudes com el malbaratament o la manca d'ètica. Va més enllà del que s'entén com una noció jurídico-penal de la corrupció i es projecta sobre aspectes com l'opacitat, la mala gestió i la ineficàcia, la davallada en la qualitat dels serveis, etc. En tercer lloc, es manté el nivell de desconfiança en els polítics i es manté aquest nivell de desconfiança pel poc compromís contra la corrupció i el poc retiment de comptes que es considera hi ha. Els partits polítics, seguits a les entitats financeres, els ajuntaments i els mitjans de comunicació, són la institució pública on la ciutadania considera que la corrupció està més estesa. Tot i així, millora l'apreciació de la gent en relació al finançament il·legal, que és el 38%, mentre que el 2022 era del 44%. També millora una mica la percepció de la honestedat del personal al servei de l'administració, un 40% versus un 35% fa 2 anys. En quart lloc, observem també amb preocupació, molta preocupació, l'augment progressiu de la tolerància cap a conductes que formen part del propi concepte de corrupció. Hi ha uns nivells d'acceptació i justificació que fan basarda i moltes dificultats per identificar les conductes abusives, per llegir, entre cometes, la corrupció. La normalització de la corrupció és creixent, més enllà d'oscil·lacions en la casuística concreta. Poso un exemple i després ho veurem amb més detall. Un 28% dels encastats no veu corrupció
en el fet que un empresari pagui per obtenir un contracte públic, o un 29% passa per alt que una persona aprofiti un càrrec públic per a un benefici personal. Recordem que aquesta conducta vindria a ser el que es podria dir la quintessència de la corrupció tal com la defineix el Banc Mundial o Transparència Internacional, que defineix la corrupció com l'abús de la posició pública per obtenir un benefici particular, sigui per un mateix o per a un tercer, immediat o diferit, econòmic o d'una altra naturalesa. En cinquè lloc, ens preocupa molt també la tolerància envers la corrupció dels més joves. Cal assenyalar que tot i que el col·lectiu considera amb un percentatge molt elevat que a Catalunya hi ha molta o bastanta corrupció, el 90%, alhora aquest mateix col·lectiu és el que presenta uns índexs sensiblement més elevats d'acceptació i justificació de les conductes corruptes. I un exemple, el 42% dels joves entre 16 i 24 anys considera molt o bastant acceptable que un funcionari accepti diners per tal d'agilitzar un tràmit, en contrast amb el total de la població encastada, que seria un 12% en aquest cas. En el mateix sentit, també observem com continua l'ambivalència entre la tolerància social en els entorns privats i les conductes individuals, marcada per la permissivitat i la normalització, i al mateix temps una gran exigència cap a l'esfera política i els càrrecs públics i l'administració. La doble moral també marca una distància notable entre la repulsa a la corrupció en genèric i la predisposició a corrompre, oferint regals, diners o favors, com després també veurem. I finalment, una bona notícia. Constatem una creixent voluntat ciutadana de lluitar contra la corrupció, amb la denúncia com a via preferent per a gairebé el 39% de les persones encastades. Veurem també, amb dades més concretes, com evolucionen els frens a la denúncia, qüestions que no depenen tant ja de la voluntat de les persones potencialment alertadores. I fins aquí una primera visió ràpida dels resultats del baròmetre. Passo la paraula a la Laia Espín, que ara ens contextualitzarà l'elaboració d'aquest baròmetre, ens exposarà quina ha estat la metodologia emprada i realitzarà una anàlisi més concreta de les dades. Moltes gràcies. Endavant, Laia. Gràcies, directora adjunta. Molt bon dia a tots. Intentarem fer una anàlisi de les dades exhaustiu, però intentarem que sigui àgil, tot i el gran volum de dades i percentatges que tenim. Contextualitzem. El treball de camp d'aquest baròmetre es va realitzar entre els dies 18 d'octubre i 11 de novembre de l'any 2024 mitjançant enquestes en línia a 2.000 persones. Sobre les consideracions metodològiques hem de tenir en compte el canvi d'enquesta telefònica a enquesta en línia mitjançant un sistema que es diu Kawi i que pot provocar algunes variacions i que afecten la comparativa d'alguns valors i en puritat només es podria fer en relació al 2022, que és quan es va fer aquest canvi. Aprofundim ara en els resultats avançats per la directora adjunta. La percepció de la corrupció està assentada, com es deia, a nivells alts. El 82% considera que hi ha molta o bastanta corrupció i el mateix percentatge percep la corrupció com un problema greu o molt greu. Ens aturem en la percepció per remarcar que l'edat, el gènere i la ideologia influeix. L'edat importa. Pel que fa als més joves, entre 16 i 34 anys, perceben fins a gairebé un 90%, com ja s'ha dit, que a Catalunya hi ha molta o bastanta corrupció, mentre que en la gent més gran, 65 anys o més, la dada minva fins al 71%. També hi té una influència el gènere. Les dones perceben la corrupció més, en un 85%, i els homes menys, en un 80%. Sobre la ideologia, els votants de Vox són els que perceben la corrupció en un percentatge major, un 94%, i més allunyats del total que dèiem que és d'un 82%. El percentatge que troba que la corrupció ha augmentat és el 53%. Com ja s'ha comentat, hi ha uns índexs elevats de tolerància, relativització i justificació de les conductes corruptes i s'aprecien dificultats per identificar conductes potencialment corruptes.
En aquesta diapositiva observem, per exemple, que entre les conductes més tolerades, el 32% dels enquestats accepta molt o bastant que un alt càrrec admeti com a regal una caixa de vi, un 17% tolera el nepotisme, un altre 17% que una persona que treballi al sistema sanitari públic ajudi un familiar a saltar-se una llista d'espera, un 15% que un policia no apliqui una multa a un amic i també hi ha l'acceptació de diners per part d'un funcionari i per agilitzar un tràmit que és menor, però no despreciable, ja que està en un 6%. Sobre la justificació de conductes, la conducta que més justificació rep segueix sent empadronar un fill a casa dels avis per poder accedir a l'escola que desitgen. Fins a un 42% ho troba molt o bastant justificable, seguida de trucar a un metge amic per saltar-se la llista d'espera o bé no pagar l'IVA. Quedar-se una cartera amb 200 euros o contractar un parent amic són les conductes vistes com menys justificables. Sobre la identificació de conductes com a corruptes, les conductes identificades com a corruptes per un major percentatge dels enquestats són que un empresari pagui per obtenir un contracte públic, un 72%, que una persona aprofiti el càrrec públic per un benefici privat, un 71%, o bé que un exalt càrrec utilitzi els seus contactes per influir en decisions polítiques, un 70%. L'acceptació de regals és vista com a corrupta en major proporció quan es tracta d'un càrrec públic i en menor proporció quan es tracta d'un directiu d'una empresa privada. En les conductes de risc hi ha divisió d'opinions. Per exemple, que un metge faci un viatge pagat per un farmacèutic ho considera corrupció un 58%. Criden l'atenció també les xifres que evidencien les dificultats per identificar la corrupció en conductes greus i que gairebé serien la definició de corrupció. Que un empresari pagui per obtenir un contracte públic, el 28% no hi veu corrupció, o que una persona aprofiti el càrrec públic per un benefici personal, ho passa per alt el 29%. Ens aturem aquí novament amb les variables que hi poden influir. L'edat esdevé un factor rellevant en la normalització de la corrupció. La tolerància decreix en les persones més grans. En general, els joves, especialment en la franja de 16 a 24 anys, presenten uns índexs sensiblement més elevats d'acceptació i justificació de les conductes corruptes que el conjunt de la població. Com ja hem dit, per exemple, un 42% dels joves entre 16 i 24 anys considera molt o bastant acceptable que un funcionari accepti diners per tal d'agilitzar un tràmit en contra del total, que està al voltant d'un 12%. Els joves de menys edat també tenen més dificultats per identificar conductes potencialment corruptes. Sobre els nivells d'estudi també sembla tenir incidència en aquest darrer punt, en la mesura que les persones amb estudis primaris són en general més laxes i identifiquen menys les situacions de risc. En els llindars de tolerància també influeix la variable de gènere. Les dones són en general menys tolerants que els homes i tendeixen a acceptar o justificar conductes poc íntegres en menor mesura. Pel que fa a la ideologia, també sembla tenir un pes a l'hora d'acceptar o rebutjar un seguit de pràctiques que en major o menor grau són poc íntegres. Els llegeixo algunes de les variacions significatives en relació al total per a aquesta variable. Tornem a aquesta diapositiva perquè puguin tenir com a referència quines són les qüestions a les que ens referim. Pel que fa al rebuig o acceptació, en el cas que un funcionari accepti diners per agilitzar un tràmit, els votants de Comuns Sumar ho rebutgen en major percentatge que el total. El fet que un polític doni suport a un projecte per beneficiar un grup econòmic en atenció al suport rebut pel seu partit, ho rebutgen més que el total els votants de Comuns Sumar, mentre que els votants de Vox mostren un percentatge d'acceptació superior al total. Els que menys acceptable troben que un càrrec polític contracti un amic íntim per un càrrec de confiança són els votants de Comuns Sumar, que un funcionari faci servir un bé públic per a una finalitat privada rep per part dels votants de Vox un percentatge d'acceptació superior al total, que un policia perdoni una multa a un amic rep també un percentatge d'acceptació superior per part dels votants d'Aliança Catalana
i que un càrrec accepti una caixa de vi d'una empresa és acceptat en percentatge superior pels votants de Vox i rebutjat, per contra, pels Comuns Sumar, pels votants de Comuns Sumar. També s'identifiquen variacions significatives en relació a la moral fiscal. Desgravar-se factures personals com a despeses de feina es considera justificable en major proporció en comparació al percentatge total per part dels votants d'Aliança Catalana, mentre que són els votants de Vox els que consideren així mateix més justificable que el total ocultar ingressos per pagar menys renda o no pagar IVA en els serveis que contracten. Per obtenir alguna cosa de l'administració o d'un servei públic, la ciutadania acceptaria abans fer un favor, per bé que el percentatge baixa respecte al 2022 del 33%, que responia molt o bastant al 24%, que fer un regal, un 24%, o donar diners, un 16%, xifres que no es poden tampoc considerar residuals. Constatem així mateix la influència de l'edat en la resposta a aquesta pregunta, ja que els percentatges per als més joves, 16-24, s'eleven per sobre dels que corresponen al total de la població. La ideologia també sembla jugar un paper en la pretensió a corrompre. Els votants de Vox són els que en major mesura acceptarien fer un regal, mentre que els de Comuns Sumar són els que menys. Els votants d'Aliança són els que en major mesura acceptarien donar diners, mentre que els de la CUP són els que menys. Els votants novament d'Aliança són així mateix els que acceptarien més que el total fer un favor, mentre que els votants de Comuns, són els que menys. Pel que fa a les possibilitats de la ciutadania d'involucrar-se en la lluita contra la corrupció, un 35% considera que pot fer alguna cosa per ajudar a combatre la corrupció. El que es veu com més efectiu és denunciar la corrupció amb un 39%. Un 25% confia en el vot per candidats nets o partits que prometin una lluita eficaç, i altres opcions són fer difusió pública del problema o bé també associar-se o donar suport a organitzacions que lluiten contra la corrupció. La projecció en termes de càstig electoral es registra un augment de l'abstenció que s'eleva fins al 25%, 2,5 punts més que en l'onada anterior. La visió de la política i els que s'hi dediquen, com s'ha dit abans, no és gaire positiva, dibuixa un panorama preocupant. La percepció de poca o nul·la honestedat és compartida pel 65%, mentre que el 35% creu el contrari. El percentatge, però, que creu que els partits polítics es financen il·legalment és més baix que el 2022, que era del 44%, i ara ens situem en un 38%. La ciutadania segueix censurant també els vincles massa estrets entre política i negocis, visualitzats per un 81%, i és força crítica amb el rendiment de comptes sobre la gestió política. Un 83% considera que els polítics no expliquen prou la seva gestió. Correlativament, un 74% detecta manca de transparència en les relacions entre els càrrecs públics i els grups d'interès. El 80% sosté que la creença en que el patrimoni i l'activitat econòmica dels càrrecs públics hauria d'estar controlat per un organisme independent és d'un 81%, i també ho fa extensiu a la família del polític. Els nomenaments basats en el mèrit i la capacitat es garantirien només a parer dels encastats en un 34% dels nomenaments, la qual cosa fa palesa la necessitat de professionalitzar i despolititzar la direcció de la funció pública. Pel que fa a la confiança en l'objectivitat dels mitjans de comunicació, la dada se situa en el 68%, que considera poc o gens objectiva la informació que ofereixen, percentatge que no s'allunya gaire de la del 2022, però sí queda per sota en la distància del 80%, que així ho considerava el 2020. Una bona notícia per tots vostès. El rànquing de confiança en les institucions per lluita contra la corrupció l'encapçala l'Oficina Antifrau de Catalunya amb una mitjana del 5,73% entre les persones que la coneixen o n'han sentit a parlar,
seguida de la policia, amb una mitjana de 5,48, i les ONGs i altres institucions amb un 5,19. Suspenen la justícia i com a QE els mitjans, la premsa i els periodistes. Pel que fa a la confiança interpersonal, mesurada en una escala del 0 al 10, el 57% creu que es pot confiar en la majoria de la gent, el 25% creu que no s'és suficientment prudent amb el tracte amb els altres i el 18% se situa en una puntuació mitjana de 5. Sobre l'autopercepció d'honestedat, un 70% pensa que els catalans i les catalanes són molt o bastant honestos, mentre que aquesta percepció referida al personal al servei de l'administració és d'un 40%. Recordem que la sospita de tracte de privilegi a les persones i entitats afins al govern afecta un 70%. Pel que fa a les àrees de risc, són les obres públiques, urbanisme i justícia. Aquests són els serveis públics on els enquestats consideren més estesa la corrupció. Els partits polítics i les entitats financeres també són les institucions pitjor valorades, seguides dels ajuntaments. Les activitats on més corrupció s'observa són contractes, concessió de llicències i autoritzacions i subvencions. La correlació entre les situacions d'emergència, com ara una pandèmia o un desastre natural, i l'augment del risc de corrupció és detectada per un 80% dels enquestats. La visió ciutadana sobre transparència de les institucions segueix sent crítica, ja que un 68% les considera poc o gens transparents. El principal motiu adduït per la ciutadania per no demanar informació en poder de l'administració és la complicació i també la manca de resposta al desconeixement o la manca de temps són els altres frens al dret d'accés. La primera raó que la ciutadania assenyala quan una institució no dona la informació que se li demana és que tenen alguna cosa amagant, un 45%, per bé que aquesta resposta la triava un 50% en l'onada anterior. Per un 41% el motiu és que sap que no hi haurà sanció i perquè és costós i complicat ho tria un 28%, mentre que un 21% ho atribueix a que la gent demana coses absurdes. I ja per acabar, les dades del baròmetre, pel que fa als frens a la denúncia, la majoria de les persones interpel·lades, un 55%, segueix identificant com a principal escull per denunciar un cas de corrupció la dificultat de reunir proves. Augmenta també la confiança en el sistema, ja que es creu en major mesura que el responsable serà castigat. La intranscendència de la denúncia afectava el 45% i ara baixa al 34%. I se sap en major mesura on han d'anar a denunciar. El 2022 no ho sabia el 27% i ara no ho sap un 21%. Disminueix, d'altra banda, la por a les represàlies del 37% al 31%. Fins aquí el gruix del baròmetre. Moltes gràcies. Doncs, bé, a la vista dels resultats... A la vista dels resultats obtinguts i que ens ha presentat la Laia Espín, des de l'Oficina Antifrau volem fer les següents consideracions. En primer lloc, la percepció de la corrupció que es manté en uns nivells que es poden qualificar d'inacceptables. Es tracta, sens dubte, d'un problema crònic de percepció de corrupció, concentrat sobretot en les altes esferes de contaminació de les decisions públiques per la interferència d'interessos privats. Ens referim aquí al que es denomina com captura de les polítiques públiques associat a àrees de risc com la contractació pública, la funció pública, l'urbanisme o les subvencions. És per això que, en aquest sentit, l'Oficina Antifrau insta a l'Estat, a institucions i partits a no afluixar a l'hora d'implantar efectivament una estratègia anticorrupció que demostri la seriositat del compromís polític sobre aquesta qüestió. Alhora també que celebrem que en els darrers temps hagi augmentat el seguiment i la pressió en aquest sentit per part de la societat civil organitzada i de la ciutadania en el seu conjunt. Vull remarcar la importància de garantir la qualitat de les institucions
i mantenir els sistemes de pesos i contrapesos. Entre aquests darrers hem assistit, malauradament, a la liquidació d'oficines com la nostra a les Balears i d'altres es troben en situacions d'interinatge o incertesa. El darrer índex de percepció de la corrupció 2024 de Transparència Internacional, que es va presentar dimarts passat, va alertar, i cito textualment, del desmantellament institucional a nivell autonòmic. Realment preocupant. També cal tenir present els factors estructurals que configuren l'estat del benestar, com són els serveis que funcionin per tothom, la igualtat de tracte o la igualtat d'oportunitats. Aquests factors estructurals són molt importants en la mesura en què les societats més igualitàries i cohesionades, amb més justícia social, són alhora les més pròsperes i les menys corruptes. El rànquing de Transparència Internacional situa al capdavant Dinamarca i Finlàndia i també són bons exemples. Pel que fa als efectes de la corrupció, emfatitzar en que aquests efectes o costos no són només econòmics, sinó que van més enllà. Hi ha un cost polític i social i un cost moral. Pel que fa al costos polític i social, la corrupció afableix la legitimitat de les institucions polítiques, afecta la participació a les urnes, agreuja la desigualtat i, en definitiva, devalua la democràcia i alimenta el populisme. Pel que fa a costos morals, la desconfiança entre les persones que alimenta l'individualisme i afableix la cooperació i complica, en aquest cas, l'acció col·lectiva en la lluita contra la corrupció. Crido també l'atenció sobre la normalització de conductes quotidianes, corruptes o poc ètiques. Un dels efectes quan la ciutadania creu que la corrupció està molt estesa és que s'alimenta una moral de frontera, que eixampla els límits del que es considera admissible. La societat és més tolerant amb la corrupció i menys compromesa amb la lluita contra la corrupció. L'alta percepció de corrupció és també un factor situacional que intervé en la predisposició a evadir impostos. A la vista dels resultats, és necessari, sobretot especialment entre la gent més jove, la conscienciació sobre la corrupció pública i sobre els seus efectes, i sobre la responsabilitat de les empreses i el sector privat, i també analitzar amb molta cura la resta de variables i la seva interrelació. En relació a la transparència, hi ha una alta percepció de la manca de transparència i continuen els dèficits advertits en el retiment de compte satisfactori i la confiança en l'objectivitat en la presa de decisions. Ja fa 10 anys a la llei de transparència, la llei catalana de transparència, i la transparència real, malauradament, és lluny d'estar consolidada. En aquest punt cal remetre's a l'informe d'avaluació de la llei de transparència que el síndic de Greuges va presentar el passat mes de desembre. Cal, doncs, posar en aquest punt també fil a l'agulla en el desenvolupament dels aspectes estancats i avançar en els àmbits de bon govern per a garantir el dret a una bona administració. Cal aprofundir al mateix temps en una cultura social i administrativa favorable a la transparència, a la llibertat d'expressió i a la denúncia com universos connectats. No és sobrer recordar que a l'estat espanyol tenim pendent de transposició la directiva europea sobre les anomenades SLAPP, plets abusius contra la participació pública per les seves sigles en anglès. Directiva que té com a objectiu protegir els periodistes i mitjans de comunicació que són intimidats, silenciats o censurats amb llargs i costosos processos judicials quan denuncien certs casos de corrupció o vulneracions de drets humans. En relació a la denúncia de la corrupció i en relació a les que rep a l'oficina, hem experimentat una eclosió de denúncies, un increment exponencial de denúncies. Ho valorem com un indicador de confiança, però indubtablement planteja un repte important. En relació als esculls que els ciutadans identifiquen per denunciar la corrupció de què tenen coneixement, també en fem una lectura en positiu. En relació als frens per a denunciar, es redueix el percentatge de persones que pensen que el responsable no serà castigat o ni tan sols saben on anar a denunciar. I el percentatge de persones que ens diuen que la por les faria enrere també es redueix sensiblement.
Cal explicitar que, tot i aquesta lectura en positiu, som molt conscients de que no podem abaixar la guàrdia envers la protecció de les persones alertadores a qui hem de garantir la indemnitat i generar confiança. A l'Oficina Antifrau, com a autoritat de protecció, li preocupa en primer lloc la protecció efectiva de les persones que es decideixen a denunciar, tant si ho fan al nostre canal com si ho fan a les bústies internes de la seva entitat o empresa. En aquest sentit, recordar que l'oficina té atribuïdes competències per la tutela i el suport i també per a sancionar infraccions. Tot i així, cal avançar en una llei catalana pròpia que articuli millor la protecció i que garanteixi els recursos necessaris per a poder-la fer efectiva. Per la part que ens toca, no ens podem acontentar, tant no ho fem, amb un marc normatiu que anomenem, entre cometes, en construcció. D'altra banda, tenim un compliment minsa, escàs, de l'obligació de tenir canals interns de denúncies, que és una obligació molt àmplia d'espectre. Fem una crida des d'aquí a totes les entitats obligades a implantar aquests canals. La tasca d'acompanyament que encara ens ocupa, i molt, i que considerem prioritària, la fem perquè som conscients de les dificultats, especialment a les organitzacions petites, però aquesta tasca d'acompanyament i que estem fent des de l'oficina no està renyida amb les sancions que calgui imposar en els casos en què puguem constatar una resistència injustificada i deliberada a la implantació d'aquests canals interns. I ja per acabar, i pel que fa a l'oficina, reiterant ja el que ens ha exposat abans la Laia, valorem molt positivament i sense cap mena d'autobombo que la ciutadania ens situï al capdavant en el rànquing de confiança de les institucions que lluiten contra la corrupció, tot i que hem de lamentar que la justícia o els mitjans de comunicació no superin aquest test. I fins aquí la presentació del baròmetre. A partir d'ara, tant la Laia com jo mateixa estem obertes a les preguntes que vulguin formular. Moltes gràcies. A mi m'agradaria preguntar respecte de a què atribueixen els joves, el grup de la franja d'edat més jove, sigui especialment, és a dir, que percebi molt la corrupció, però sigui alhora especialment tolerant a la corrupció. És a dir, quins són aquests factors o a què atribueixen aquesta situació. Aviam, segurament no hi ha un factor concret. Sempre, quan parlem de percepcions, sempre hem de tenir en compte que les percepcions són individuals, però també depenen molt del context en el qual es sol·licita aquella opinió a la ciutadania i segurament el fet que els joves tinguin aquesta percepció d'uns nivells molt alts de corrupció té molt a veure en el context, tant en el que s'ha fet el baròmetre com en el context general d'aquestes dificultats d'accés a l'habitatge, de desafecció amb la política, de precarietat laboral i potser també, encara que això està poc estudiat, que la informació surt a partir fonamentalment de xarxes socials, poca informació a vegades poc contrastades. I la tolerància envers conductes concretes són conductes quotidianes. Quan parlem de la tolerància dels joves d'aquesta franja entre 16 i 24 anys envers la corrupció, sempre ens referim a conductes molt quotidianes, com empadronar els fills a casa als avis per poder anar a l'escola, etc., més que tolerància envers grans casos de corrupció. Per això hi ha aquesta ambivalència. Creu que hi ha molta corrupció amb un 90% perquè segurament s'associa amb l'alta corrupció i hi ha més tolerància perquè quan parlem d'aquesta menor tolerància s'associa a conductes més quotidianes. Jo volia preguntar si aquesta tendència de la que parlàveu al principi de tenir més tolerància amb les conductes individuals o amb les activitats de les empreses i en canvi centrar molt la fiscalització entre cometes de les administracions,
si això és una cosa que sempre ha estat així, si estan en augment i també no sé si teniu alguna pista de per què hi ha com aquesta ambivalència que parlàveu. Sí, de tolerar molt la corrupció, entre cometes, en les petites activitats individuals o al món empresarial i, en canvi, no tolerar-la gens a les administracions públiques. Aquesta ambivalència de la que parlem, l'exigència d'uns nivells d'exemplaritat i de probitat sempre van molt més adreçada a polítics i a administració pública que l'entorn individual. Això s'ha mantingut bastant així en les darreres onades al baròmetre i és bastant comú, perquè el fet que no hi hagi una definició clara de corrupció fa que també per la ciutadania sigui difícil llegir aquesta corrupció. I quan llegeixen aquesta corrupció entenem que la llegeixen més vinculada a les grans decisions polítiques i a les decisions que prenen els polítics, no les decisions individuals que es prenen en un entorn que normalment tendim a justificar més socialment i individualment. Per poder comparar una mica amb l'any passat, perquè mirava la nota de l'any passat i clar, aquest any, en el cas dels joves, es dona la dada que accepten molt o bastant aquests tipus d'actituds. En canvi, l'any passat veig que només es parlava dels que accepten molt, dels que troben molt acceptable que, per exemple, en el cas del funcionari que accepta diners per agilitzar un tràmit era un 11,8 i en el cas també estava per aquí, l'altra casuística. Vull dir, per saber si realment també és un tema que va a l'alça respecte a les dades de l'any passat i que siguin comparables. Ara, quan finalitzem la roda de premsa, tenim les microdades tant d'aquest any com de l'any anterior per poder-les comparar, que és on haurem de treure aquestes conclusions. No sé si hi ha altres baròmetres similars a nivell estatal o altres països en què aquesta percepció de la corrupció, el 82% general, en aquest cas parla de la corrupció en general, sigui més o menys equiparable o es demostri que a Catalunya i a Espanya són dades molt més... hi ha més percepció que altres països del nostre entorn. No sé si hi ha baròmetres similars. Aviam, baròmetres similars al de l'Oficina Antifrau, crec que no. Crec que Andalusia potser té, però ho ha fet a funcionaris, un baròmetre similar. És difícil comparar amb altres baròmetres i una referència podria ser l'índex de percepció de la corrupció de Transparència Internacional, però tampoc és comparable, perquè el que fa Transparència Internacional és establir aquest índex en base, em sembla, a 13 fonts molt diverses, no és en base a enquestes a ciutadans. Per tant, es fa difícil comparar. Sempre ho tenim de referència, però fer la comparativa no és possible perquè són universos diferents i fonts diferents. Un incís molt breu. Sobre l'índex de transparència es va presentar fa 2 dies i després, si voleu, us donem accés a l'índex. Sí, jo volia preguntar, vostès que són l'Oficina Antifrau de Catalunya, que per tant treballen i estan fent a prop la corrupció, l'estudien, l'investiguen, volia saber si aquestes dades les considera justificables, és a dir, si més que justificables, si aquestes dades s'adeqüen a la realitat o pot haver-hi a la realitat de la corrupció o pot haver-hi un cert biaix a l'alça de la percepció de la gent tenint en compte aquest món en el que vivim ara de xarxes, d'impactes informatius, d'informacions que, com deia vostè, no sempre són del tot acurades. Estem parlant de percepció. Com deia abans, la percepció va molt vinculada al context en el que estem vivint i a totes les notícies que van sortint de casos de corrupció o males pràctiques. Ens preocupa que els nivells de percepció de corrupció siguin tan elevats, però realment si els nivells de percepció fossin reals, estaríem en un estat fallit. Per tant, això ens fa creure que la percepció és més elevada de la corrupció real. Hem d'arribar a aquesta conclusió perquè és que
a un nivell de corrupció real d'un 80%, no estaríem parlant d'un estat del benestar com el que tenim. Jo volia fer, si es podia fer una correlació entre indicar per edats i per ideologies, sembla que els més joves són més tolerants amb algunes conductes i els votants d'Aliança i de Vox també, i ahir va sortir just una enquesta on deia que els catalans més joves estan més predisposats a que hi hagi una dictadura. No sé si això té alguna correlació, o sigui, pot considerar que gent més de dretes és més tolerant en la pràctica diària que gent d'esquerra i els més joves ho són més que votant. Segurament es pot fer una correlació, la veritat és que ara és més difícil establir aquesta correlació, aquestes dades van sortir ahir, jo crec que cadascú pot fer la interpretació que consideri, no? Efectivament, molt preocupant també que gairebé el 19% dels joves consideri que es podria viure bé en una dictadura, les vam veure ahir a la tarda i fan que estiguem molt atents a totes aquestes dades. Hi ha un tema que sí voldria insistir respecte a la tolerància dels joves envers la corrupció, que era una idea que aquí també hem estat donant voltes i creiem que aquí hauríem d'insistir molt també a institucions públiques i tots ens hauríem de repensar la importància de la formació en nivells inicials d'aquesta cultura ètica, d'aquesta cultura en valors, aquesta educació en valors, i que això, la veritat és que no guarda massa coherència en haver tret la filosofia del currículum formatiu amb l'educació bàsica. Una assignatura que considerem nosaltres fonamental perquè ensenya a reflexionar, a pensar en valors i també a generar pensament crític. Per tant, sí que voldria deixar sobre la taula aquesta reflexió que des de l'Oficina Antifrau fem en la necessitat ja d'incorporar aquesta cultura ètica des de les etapes més inicials de formació. No hi ha més preguntes? No? Doncs moltes gràcies.